Villarreal. Una aposta forta, molt forta del Villarreal per a la porteria groga les dos properes temporades. Nascuda a l'Hospitalet de Llobregat, on es va formar com a futbolista. Ha jugat a l'Hospitalet, Terrassa, Recre, València B, Nàstic i Castelló. 1,90 m, té 33 anys i arriba amb molta il·lusió per a jugar en primera, al club on tots volen estar. És el porter català Xavi Oliva. Yeah!